fredeta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Oloren les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, mira que és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Begur, a la comarca del Baix Empordà. Municipi amb arrels indianes i un patrimoni cultural i arquitectònic per descobrir. Doncs sí, visitarem racons idíl·lics i descobrirem per què Begur és autèntic tot l'any. I per descomptat no marxarem d'aquí sense trepitjar les seves platges i cales. Que per cert, mullaràs els peus, no? Em sembla que no ens hi podrem resistir, Albert. Bé, de l'apartat de gastronomia coneixerem a fons el peix de roca d'aquesta comarca baix empordanesa i veurem tots els seus restauradors quines receptes en fan. I de la mà de Girona Excel·lent coneixerem l'ampli ventall de melmelades que ens ofereix el Museu de la Confitura i amb Grau Online tastarem un bon rom cubà. M'encanta. I a més acabarem amb música, perquè avui ens presenten disc el grup Bipolar, un grup empordanès que ens presentaran el seu nou disc que es diu Fènix. Albert, tenim tantes coses a fer, què et sembla si comencem? Doncs País en Ruta obre les maletes aquí a Begur, a la comarca del Baix Empordà. Comencem? Ens trobem a Sa Tuna, dins el terme municipal de la població de Begur. De sorra pedrosa, aquesta cala resguardada és sempre un gran descobriment per al visitant. A l'horitzó, la illeta natural de Punta d'Esplon, que emmarca un mar d'aigües tranquil·les i transparents que ens deixen veure un fons marí negre de roca. Del barri mariner de Sa Tuna en resten encara avui cases blanques amb pinzellades de colors vius en els seus portons i finestres, convertides ara en residències estivals que mantenen encara l'encant i atractiu i mariner de la zona. Molt benvinguts. País en Ruta, un programa que vol donar a conèixer de manera desenfadada pobles de Catalunya mostrant tot el seu potencial econòmic, cultural i social. En aquest cas, saben que ens poden seguir a través de la seva ràdio i televisió de la comarca. La població de Begur es troba situada al centre de la Costa Brava, dins la comarca del Baix Empordà. Situat en el cor de l'Empordà, el poble de Begur i les seves platges configuren un dels indrets més meravellosos de la Costa Brava. El seu terme municipal està format per un conjunt de turons, anomenat Massís de Begur, i un extens litoral banyat pel mar Mediterrani. Tant el casc antic de Begur, format per múltiples monuments que han quedat com a llegat dels moments més significatius de la seva història, com el petit nucli romànic d'Esclanyà o les cales i petites platges que pertanyen a Begur, configuren un conjunt i un entorn paisatgístic inigualables. La imatge més coneguda de Begur és, sens dubte, el castell medieval que presideix el municipi, però trobem també altres indrets interessants per visitar, com les nombroses cases indianes. El petit poble d'Esclanyà, que forma part del municipi de Begur, és especialment interessant pel seu tranquil nucli romànic, on podem destacar la petita església de Sant Esteve i l'edifici del castell, una edificació del segle XIV, de la qual actualment només es conserva la gran torre de planta rectangular. La costa begurenca gaudeix d'un litoral d'inigualable bellesa, en el qual els penya-segats, els pins, les amagades cales d'aigües cristal·lines i l'abrupta costa fan d'aquesta zona la màxima expressió de la Costa Brava. Begur compta amb 8 cales i platges, disposades al nord, est i sud del poble, de característiques i bellesa completament variades. La millor manera de visitar Begur és, sens dubte, a peu, tant al nucli antic, que conté molts carrers peatonals, com les seves cales i boscos, on trobem varis senders que permeten descobrir indrets que d'altra manera serien inaccessibles. O, si ho preferiu, podreu descobrir la bellesa del litoral begurenc des del mar, perquè la població ofereix un ampli ventall de possibilitats per desenvolupar tot tipus d'esports nàutics, excursions, aprenentatges i cursets.
Bé, doncs donem la seva benvinguda a l'alcalde de Begur, el senyor Joan Loureiro. Joan, benvingut. Hola, què tal, Albert? Escolta, fantàstic, amb aquest marc incomparable que crec que som l'enveja de tota Catalunya en aquests moments, Estic segur que sí. És la millor oficina de totes. I tant que sí, i tant que sí. Obrim l'aixeta parlant del Sit Slow, perquè, Joan, fa pocs dies vau ser la seu central d'aquesta trobada, no? Conjuntament amb l'Ajuntament de Pals vam organitzar aquesta trobada internacional en la que més de 290 pobles d'arreu del món estan representats amb aquesta associació de Sit Slow Internacional. Per les persones que ens escoltin a través de la ràdio o ens vegin a través de la petita pantalla, què diríem que és Sit Slow exactament? Sit Slow és un moviment que neix a Itàlia degut una mica a la problemàtica que algunes poblacions, sobretot turístiques, tenen d'un desenvolupament molt desmesurat de cara, diguem-ho així, a l'estiu sobretot. I a partir d'aquí s'estén a tot el món i és una filosofia, no és cap marca turística, no és un moviment complet, és una filosofia de vida en la que els valors de sostenibilitat, de conservació del medi ambient, de conservació del paisatge, etc., tenen, diguem-ho així, prioritat sobre altres conceptes. Un lema que vam veure fa pocs dies és viure conscients per viure millor, no? Exacte, és a dir, moltes vegades la gent de Begur em pregunta exactament això què vol dir, una subvenció, una activitat, etc. I els expliquem que no, és el convenciment personal de cadascú de nosaltres de que hem de ser conscients de que si respectem una mica tot l'entorn i tenim un desenvolupament equilibrat, això ens farà viure millor, sense cap mena de dubte. Escolta, hem vist el tema de com l'oferta de turisme alternatiu a Begur. De què es tracta, això? Bé, és fugir una mica d'aquella imatge de turisme de sol i platja. És a dir, el sol i la platja la tenim, i a més, no cal dir, la tenim i molt bé, amb una bellesa incomparable, jo diria. Però a més oferir alternatives. I alternatives, a més, que tinguin molt a veure amb això de la sostenibilitat i del paisatge. Camins de ronda, senders antics que recuperem, entorns, diguem-ho així, i miradors que també recuperem i que hi puguin haver-hi un paisatge que ens faci retornar una mica a l'essència del que som i a trepitjar país, zones peatonals on puguem passejar, on puguem seure en una terrassa de bar i puguem prendre aquella cervesa tranquil·lament i on els fills, els nens petits, puguin córrer sense tanta problemàtica de cotxes. En definitiva, aquest turisme alternatiu que vol fugir una mica de la massificació i que vol estar en entorns cuidats i únics. Doncs fantàstic. Si et sembla, Joan, comencem desgranant el que és Begur i en aquest cas l'Olga la tenim a pocs quilòmetres, molt a prop nostra, perquè ens vol explicar tota la història arquitectònica que n'amaga molta a la mateixa vila de Begur. Endavant, Olga. Gràcies, Albert. Doncs soc amb l'escriptor begurenc Miquel Martín Serra, estudiós de l'obra del poeta Joan Vinyoli. Hola, Miquel. Hola. Miquel, venim del mirador Joan Vinyoli. Per què Begur té un mirador així? Begur té aquest mirador perquè l'any 2009, quan es complien 25 anys de la mort del poeta, es va decidir dedicar-li aquest mirador, que és un gran balcó al mar, perquè el mar va marcar d'una manera importantíssima l'obra de Joan Vinyoli, i una mica va ser el tret de sortida aquest mirador perquè es comencessin a organitzar diferents activitats a l'entorn de l'obra del poeta. Miquel, quina és la relació entre el poeta i Begur? És una relació molt i molt intensa, molt llarga i molt fructífera, perquè Joan Vinyoli passa 25 estius aquí a Begur. Aquesta estada a Begur marca la seva obra, sobretot la presència del mar, que per Vinyoli era molt important, i ell d'alguna manera veu tot aquest paisatge i l'incorpora en la seva poesia. I arrel d'aquesta importància, Begur decideix traçar una ruta poètica pel municipi. Exactament, una ruta que pretén divulgar, en primer lloc, l'obra de Joan Vinyoli, però també la relació de Vinyoli i Begur, i que ens mostra, per una banda, les cases on va estiuejar, per exemple, a Can Pallí, una casa d'estil indià on van estar els primers anys Vinyoli amb la família i també amb uns amics. Després, llocs que freqüentava ell amb amics que eren de l'àmbit intel·lectual, del món editorial i del món literari, i on feien tertúlies, llegien els poemes de Vinyoli i es reunien com es reuneixen qualsevol grup d'amics. I després llocs molt emblemàtics del municipi que van servir d'inspiració a Joan Vinyoli pels seus poemes. Un seria aquest carrer d'Escastell, que ell
feia sovint quan pujava dalt al castell a veure com sortia el sol, i un altre, per exemple, seria doncs, el mirador de l'ermita de Sant Ramon, des d'on podia contemplar aquest paisatge marítim que tant li agradava i que tant el va marcar. El va marcar fins a un punt que Vinyoli va dir que Begur havia estat el lloc més important en la seva trajectòria vital i poètica. I aquesta ruta, Miquel, tothom la pot fer pel seu compte o com... Sí, es pot fer cada un pel seu compte, amb un fullet que s'ha editat des de l'Ajuntament de Begur, i també s'ofereix de manera concertada per a grups i guiada per mi mateix en aquest cas. Miquel, per què cal llegir Vinyoli? Pregunta complicada, però que m'agrada molt que em feu, perquè per mi Vinyoli és un dels grans poetes contemporanis que tenim, i em sembla que cal llegir-lo perquè és un poeta molt pur, molt autèntic i que ens arriba amb molta força. Vull dir que allò que ens diu ens toca molt de prop, perquè reflecteix d'alguna manera les preocupacions i les inquietuds de qualsevol persona. Ens parla de la mort, del pas del temps, de la solitud, de l'amistat, del paisatge, de tot allò que forma part de la nostra vida a un nivell més profund. I per conèixer el patrimoni arquitectònic de la vila, em trobo amb l'Anna Congost, informadora turística del municipi. Hola, Anna. Bones. Anna, quantes torres de defensa hi ha al municipi? Mira, antigament es deia que n'hi havia 11, però actualment se'n troben 6 en peu. I de quin segle són aquestes torres? Són de l'època medieval i daten del segle XVI. I per què s'utilitzaven? S'utilitzaven bàsicament per la defensa del poble, dels atacs dels pirates. I de totes elles, n'hi ha alguna que tu destacaries especialment per sobre de les altres? Bueno, de fet, totes estan molt ben conservades, però potser destacaria una, que és la torre que es troba en el Mas d'en Pink. Aquest mas, Anna, de qui va ser propietat? Precisament per això destaquem aquesta, perquè aquest mas va ser de la propietat de Carmen Amaya. I com va ser que la bailaora es va enamorar d'aquest mas? Es diu que va venir, llavors ella va quedar enamoradíssima de Begur, i llavors a partir d'aquí ella va passar els 2 últims anys de vida aquí a Begur. I ella organitzava balls, i m'han explicat que un dels últims balls va ser un ball benèfic, i què es va fer amb aquests fons que va recaudar? Sí, de fet va ser el seu últim ball, i el que van recaptar amb aquest ball va ser per la il·luminació del castell, perquè ella creia que era un castell que quedava molt fosc. Aleshores la bailaora va morir aquí a Begur. Sí, de totes maneres, ella, com que provenia de família gitana i per tradicions i cultura, es va enterrar aquí a Begur, però després, posteriorment, es va portar al seu lloc d'origen. I uns altres personatges que han deixat petja a Begur han estat els indians. Sí. Qui van ser els indians? De fet, gran part del patrimoni de Begur va lligat amb aquesta història, i els indians, així una pinzellada ràpida, van ser tots aquells que van emigrar a Cuba durant el segle XIX, simplement per fer fortuna, degut a que aquí a Begur es van ajuntar diverses crisis, com van ser la filoxera i el corall. I quan venien els que van venir amb diners, que havien fet fortuna, es construïen aquestes enormes mansions. Exacte. I de fet això aquí a Begur de fet és dels pobles on més llegat indià queda, i de fet cases que estan quasi com quan les van construir. Doncs Begur ha inspirat a poetes i també a pintors i escultors. Ara m'acompanya la Rosa Tarrés, pintora begurenca. Rosa, com t'ha inspirat Begur a la teva obra? Begur m'inspira el dia a dia. És impossible que Begur no ens inspiri. Té una llum preciosa, les seves postes de sol són fantàstiques, el mar, el blau del mar, que el tenim tan present en els nostres paisatges. Si camines per Begur, si te'n vas a Sant Ramon, si vas al castell, al camí del mar, el que veus és el mar, i tot això és obligatori, t'inspira sí o sí. A més, penso que les coses que ens envolten ens condicionen i es fan paral·lel a la nostra obra, i està clar. Jo crec que la meva obra és molt mediterrània i és gràcies al meu poble. Rosa, doncs per plasmar tota aquesta bellesa paisatgística, quines tècniques utilitzes? Jo, de fet, pinto roba.
m'agraden molt les coses volàtils, les coses que es mouen, i de fa com 25 anys que pinto sedes, bàsicament sedes. Pinto moltes coses, però el que faig és pintar sedes. L'única cosa curiosa que té és que les pinto horitzontals. Normalment la gent pinta les coses verticals, jo les pinto horitzontals, i és amb una pintura especial que es pugui rentar i que no se'n vagi. Aquesta és la tècnica que faig servir. Doncs moltíssimes gràcies, Rosa Tarrés, per acompanyar-nos. Un plaer. Seguim. Bé, doncs moltes gràcies, Olga. Tal com hem vist, Begur compta amb un patrimoni arquitectònic i cultural digne de ser conegut i recorregut. Joan, sens dubte, una manera que per fomentar el consistori en turisme cultural, com ho teniu? Bueno, és una de les preocupacions, entre cometes, que de bon principi hem tingut. Promoure no només allò que dèiem del turisme de sol i platja, sinó que promoure la cultura des de la vessant també del que viuen aquí. I per tant doncs, tenim el Festival de Música, tenim la sala d'exposicions, tenim la Ruta Vinyoli, etc. Estem en concursos de narrativa curta per joves i per grans. És a dir, en aquest sentit jo penso que és un poble bastant viu, molt viu, i que una de les demostracions, entre cometes, és que tenim un escriptor com és en Miquel Martí, que a més és tècnic de cultura de l'Ajuntament i que és una d'aquestes persones que ens estimem no només per el que escriu, sinó també per tot el que fa. I com dinamitza el vostre municipi i Contrada. Estic totalment d'acord. Per cert, Joan, el tema de la ruta dels miradors és una cosa que heu engegat fa relativament poc, no? Esperem aquest estiu, ja teníem bastat pràcticament la meitat d'aquests miradors fets, i s'editarà una guia on la gent podrà visitar, evidentment, aquests miradors, amb aquesta guia, a través d'aquesta guia, i el que intentem és que aquests miradors estiguin connectats, ja sigui per xarxa de carreteres i també per camins, per senders. I, evidentment, si alguna cosa és característica de Begur és precisament aquests miradors. Parlàvem abans de Chitaslou. Sí. Us podem oferir a tota la gent que vingui, us podem oferir una de les millors vistes paisatgístiques, jo diria, que de Catalunya. I com va dir un alcalde de Noruega, que ens va visitar fa relativament poc, res a envejar amb qualsevol altre paisatge del nord d'Europa que a vegades tant ens té el cor robat. Per tant... Ens agradaria molt parlar, però tenim l'Olga que ens demana pas, perquè ens sembla que està fent camins de ronda molt a prop d'aquí. Joan, una última cosa. Begur és autèntic tot l'any. Per tant, Begur, com a pròpiament és... Com es veu d'aquí uns anys? Jo, Begur, espero que els nostres fills heredin un Begur on prevalgui sobretot la cultura de la conservació d'aquest paisatge. Perquè, a més, això també voldrà dir que també preservarem una manera de viure més lenta, més a poc, on la reflexió, on la contemplació del paisatge, etc., sigui vital per una qualitat de vida que tots desitgem. Joan Loureiro, alcalde de Begur, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes a casa vostra i poder fer el programa en aquest marc incomparable com és la platja de Sa Tuna. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Olga, ara sí que et donem pas. Em sembla que estàs fent una passejada extraordinària, veritat? I per conèixer les cales i platges del municipi m'acompanya la Júlia Clavell. Hola, Júlia, informadora turística del municipi. Júlia, som a la platja del Racó, al punt d'inici del camí de ronda que va des de la platja del Racó a Sarriera. El cartell ens diu que estarem uns 20 minutets caminant. Què hi trobarem? Doncs pel mig hi trobarem l'Illa Roja, que és l'única platja nudista de Begur. Molt famosa, a més, per la gent que practica el nudisme. Sí, molt fotografiada, és molt maca. Què et sembla? Agafem aire, I tant, respirem i tant que sí. I ens preparem per aquesta caminada? Sí, és fàcil. Doncs som-hi, anem a gaudir del paisatge. Molt bé, vinga. Júlia, hem arribat fins a la platja de Sarriera. Què destacaries d'aquesta platja? Doncs és una de les platges més grans de Begur. Com podeu veure, és molt llarga i cada vegada és més ampla degut als moviments de l'aigua i el tipus de sorra és granulada. Quan et fiques a l'aigua és aquelles platges que has de caminar molt o no? No, és poc profunda, però de seguida ja t'arriba pel melic.
I quin altre tram destacaries de camí de ronda que tingui una bellesa excepcional com aquest que acabem de fer? El que va a Aigua Blava, més al sud. Doncs som-hi, què et sembla? Caminem una mica? Vinga, anem, vinga. Acabem d'arribar a Aigua Blava. Júlia, des d'on hem sortit? De Platja Fonda, passant per Fornells, al Port d'Esclanyà i hem arribat a Aigua Blava. Doncs, Júlia, moltíssimes gràcies A vosaltres. per haver-nos ensenyat aquest tros de Un plaer. paradís. Gràcies. Albert, amb el teu permís em trec les sabates i vaig a fer un xip-xap a l'aigua. I vosaltres, mentre al plató, continueu. Carai, Olga, fantàstic. Quina enveja sana que tinc veient aquests peus dins l'aigua amb aquest marc incomparable que ens acompanya aquí a la Costa Brava, com és la zona de Begur. Bé, donem pas a la promoció econòmica, al turisme, i per això donem la benvinguda a l'Eugeni Pibernat, regidor de Turisme i Promoció Econòmica. Bon dia. Bon dia. I quin dia? I tant. A més, I quin dia. Bé, Eugeni, no sé per on començar, perquè, com diem, Begur és autèntic tot l'any, però començaríem parlant d'una de les festes més sonades i conegudes arreu, com són la Fira dels Indians, que any rere any en aquesta zona d'estiu es fa i que amb moltes activitats i moltes de noves, no? Doncs sí, efectivament, una de les fires més conegudes de Begur és la Fira dels Indians. La celebrem sempre el primer cap de setmana de setembre i que aquest any diguem que ho farem al segon per un tema de calendari, però sempre és el primer cap de setmana de setembre. I és una fira on pots trobar tot tipus d'activitats, des de l'àmbit cultural, com poden ser exposicions, concerts, conferències, lúdic, com poden ser balls, coses per la mainada. Vull dir, és una fira que intentem anar a fer evolucionar cada any i que cada any intentem incorporar coses noves i realment doncs, la persona que ens ve a veure disfruta molt perquè sigui per la família, sigui pels nens, sigui pels grans, la joventut, amb les festes que es fan. Vull dir, és una festa que té molta requesta i realment rebem molts visitants per la Fira d'Indians. Una dels motors, una de les grans tasques que tenim a la Costa Brava és no estacionalitzar la temporada d'estiu, com molt bé dèiem el vostre eslògan, no? Com Begur està treballant en aquest cas? Bé, Begur estem treballant per intentar allargar les temporades pels extrems, que sempre diem, i el que intentem és organitzar ja des de principi de primavera una sèrie d'activitats i una sèrie entre cometes, mogudes, perquè la gent comenci ja a moure els locals, a obrir els locals, de manera que la gent que vingui pugui trobar ja una oferta. I bé, doncs, i el mateix per l'altre extrem, al final de la temporada. Així allarguem la temporada pels extrems. Anem molt de la mà també amb l'Associació de Comerciants i les associacions de Begur, que són molt actives i ens munten tota una sèrie d'esdeveniments que ens ajuden molt a fer aquest fet, que és allargar les temporades pels extrems. També val a dir que tenim rutes de senderisme per la zona on ens trobem, no? Efectivament, aquí darrere tenim uns senders meravellosos, tenim uns camins de ronda incomparables, diguem que de punta a punta del municipi de Begur podem anar vorejant el mar per camins de ronda i, de fet, molta gent ens ve a veure fora de temporada, perquè diguem que el turisme que s'allarga pels extrems no busca tant sol i platja, sinó que busca activitat, busca tota una sèrie d'altres coses, i una d'elles molt buscada són els senders, són els camins aquests de ronda que els passegen i tenen fama internacional. Tornant al comerç i les seves propostes que ofereixen per estar tot l'any oberts, en aquest cas, què són les propostes que ens aporten? Bé, doncs aquí a Begur tenim una associació de comerciants molt activa i que des de fa ja 3 anys m'han muntat una sèrie d'esdeveniments des de la primavera fins a arribar a la tardor. Concretament, a la primavera tenim primer carrer el Begur en Flor, que es celebra a principi de maig. Després tenim el Begur sota aigua, que és un esdeveniment enfocat de cara al mar, de cara al submarinisme i bé, al mar en general. Després tenim a la tardor tenim el Festival de Cinema, que també aquest any arriba a la seva tercera edició, que és un festival que any rere any ha anat creixent i creiem que arribarà lluny aquest festival. El Begur en Flor, de què es tracta?
El Begú en flor es tracta, doncs, per dir alguna cosa, és un sistema que tenim, doncs, de dir, comença la temporada, fem que la gent, doncs, guarneixi les cases, guarneixi els carrers, hi ha tota una sèrie d'esdeveniments al carrer, és a dir, arribat la primavera, poden començar a trepitjar carrer, a fer que la gent circuli pel carrer, que és el que interessa al comerç, que la gent circuli pel carrer, i són tota una sèrie d'esdeveniments que van passant durant tot un cap de setmana, que fa que la gent surti al carrer i que el poble es guarneixi i quedi ben maco de cara a començar la temporada, és a dir, posant-nos ja a punt per rebre els visitants. Doncs ressaltant que Begur és autèntic tot l'any, moltíssimes gràcies a Eugeni Pibernat, regidor de Turisme, en aquest cas, i continuarem caminant per aquest paisatge que jo crec que avui, com dèiem amb l'alcalde, és un dia perquè la gent des de casa digui quina oficina més maca tenen aquesta gent muntada avui en el plató de televisió. Doncs sí, un plató incomparable. Entrem en aquelles de les seccions més conegudes del programa, com és la gastronomia, perquè a la zona on ens trobem ubicats, una de les estrelles de la corona és el peix de roca. I en aquest cas, per parlar d'aquest tema, tenim el senyor Xavier Pi, propietari de l'Hostal Sa Tuna. Xavier, benvingut. Moltes gràcies, Albert. Escolta, per gentilesa de Pisos Arnau, ens deixa aquesta safata que ens fa venir una salivera important a aquestes hores del migdia. Això és una petita mostra del peix de roca que podeu degustar durant la nostra campanya, que arrencarem el proper 6 de maig a la Begur, a la plaça. Fem una presentació, un tast gastronòmic per donar a conèixer la campanya, basada, evidentment, en aquest, com tu bé deies, la joia de la corona de les nostres costes, que és aquest magnífic peix de roca, la qual tenim aquí aquesta mostra, que si vols t'explico una mica quins peixos ens han portat avui. Totalment, perquè en coneixem pocs, nosaltres. Va coneguent el peix que podrem oferir en aquesta campanya. Mira, tenim aquí unes orades, un llobarro, això és un dèntol, un sar imperial, característic perquè aquestes ratlles normalment són de mides més grosses. Un tor, aquest no és gaire conegut, però també és molt apreciat culinàriament, té una textura molt especial, la carn tersa i iodat fa que gastronòmicament aporti en el plat aquests matisos de mar i de roca, aquesta flaire que sentim ara de Salabró. Doncs això, aquest peix te'l porta al plat. Una molla negra, més fina, carn més fineta, uns rogers magnífics i el rei, o la reina, la rascassa, que per nosaltres és el peix que representa verament el peix de roca i el que dona sentit a la campanya gastronòmica. Dona el llenguatge, exactament, com molt bé deies, a la jornada gastronòmica, que, per cert, els diferents restauradors que us trobeu a la zona de Begur, que engegueu aquesta campanya, ja van per 19a edició, no? Correcte, vam començar uns quants i ara, afortunadament, la majoria de restaurants de Begur, 14 en concret, som els que oferim aquesta campanya i ja us dic, durant aquest mes que comença el 6 de maig fins al 5 de juny podreu trobar aquests menús gastronòmics basats exclusivament en aquest producte, amb la qual convidem a tothom a venir a conèixer aquesta magnífica zona. A part de la gastronomia, tenim magnífics camins de ronda, moltes activitats al poble, podeu gaudir, i és una època que tampoc és temporada alta, la qual és molt més fàcil accedir i tot és molt més senzill i més plàcid. Avui el programa, Xavier, estem fent una tranquil·litat amb aquest soroll de mar de fons que ens convida a parlar de gastronomia, a parlar de menjar, de bon menjar, com dèiem, la campanya gastronòmica, que, per cert, com tu molt bé deies, diferents restauradors cada vegada s'han afegit més a aquesta campanya. Correcte. Feu diversitat de menús gastronòmics parlant amb el peix de roca? Sí, intentem, i de fet és el que fem, oferir plats diferents. Després alguns, normalment, evidentment, estem en aquesta zona i treballem molt el peix de roca, però intentem oferir un menú equilibrat, amb un bon preu, amb un bon vi, i és el que ens aporta aquest plus de publicitat al poble. Deixa'm dir, Xavier, que hem xafardejat per les xarxes socials a la vostra pàgina web i hem trobat diferents menús que prepareu per aquesta jornada gastronòmica del peix de roca, i n'hi ha una que ens ha agradat molt l'atenció i ens has de descriure una mica de què vol dir. Paper d'arròs cruixent amb alga de sa tuna i tartar de rascassa. Molt bé, la base d'aquest plat el fem a casa durant aquesta campanya del peix de roca. Podeu venir aquí a l'hostal a degustar-lo, que engeguem ja la temporada i ens trobareu aquí i podeu degustar tots aquests plats. Doncs aquest plat és molt senzill, basat en producte.
agafem la rascassa, fem un tartar, la rascassa en cru, talladeta amb ganivet, fineta a mà, que és un dels secrets d'un bon tartar. L'adobem amb tàperes, amb ceba, amb anxoves i alguna salsa especial que tenim nosaltres, que a vegades toquem algun producte asiàtic i això, ens agrada una mica la fusió. Fem un tartar i l'acompanyem amb aquesta oblea, que és un paper d'arròs vietnamita, el qual infusionem amb algues d'aquí de Sa Tuna i fonoll marí, que recollim allà al davant. Fem un brou, la infusionem i després aquestes algues els acabem de deshidratar i fem com una coca, que és la torradeta que acompanyaria aquest tartar de rascassa que podeu trobar. I de segon plat fem un arròs a la brasa, que també porta uns filetets de peix de roca. És un arròs que fem amb un forn de carbó, molt pujat de gust, de llenya, de barbacoa, que també us recomano que, quan vulgueu degustar, us el servirem molt amablement. La recomanació te l'agafem i també la gana, perquè amb el que ens acaba de descriure aquest plat estrella de l'Hostal Sa Tuna, doncs ens ha deixat embadalits. Xavier Pi, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per donar-nos l'oportunitat de donar a conèixer aquestes meravelloses peces. Entrem de ple a la part més dolça del programa i en aquest cas ho fem de la mà de Girona Excel·lent, que saben vostès que és aquell segell distintiu que juntament la Diputació de Girona i la Cambra de Comerç otorga a productes i productors de la zona local de les comarques, en aquest cas de Girona, perquè fan les coses molt ben fetes. I en aquest cas avui tenim la senyora Georgina Regàs, fundadora de Confitures de Torrent. Georgina, benvinguda. Escolti, felicitats primer de tot per aquests 40 anys de trajectòria dedicades amb passió al que ha estat després la seva feina, no? En aquest moment sí, és la meva feina. Com comença tot això ara fa 40 anys? Bueno, va començar amb un llimoner que vam comprar a la casa de Torrent i allà una amiga anglesa em va donar una recepta de marmelada de llimona i allà realment se'm va obrir un món i que encara no se m'ha tancat, o sigui que això és important. Sí, a través d'aquest llimoner que vostè va plantar a Torrent, que a pocs quilòmetres d'aquí, va ser on vostè va començar... No, el llimoner ja hi era, o sigui, jo me'l vaig trobar, o sigui que va ser casualitat. Sí, ell el va trobar vostè? Exacte, ens vam trobar tots dos. Sí. Aquests inicis de crear un museu de la confitura, per què? Perquè quan em vaig jubilar vaig pensar que jo havia après molt de fer confitures, havia disfrutat molt. Vaig aprendre de les dones dels pobles, vaig aprendre el Pere Castells, que és el que ha estat molts anys a Lícia i ara està amb de gastronomia i ciència. Llavors penso que tenim un deure ètic de transmetre el que hem après. I llavors vaig pensar que una botiga no em seduïa gens i en canvi un museu tenia l'excusa de poder transmetre les coses i fer-ho d'una altra forma. Ens ha portat una petita varietat del que podem arribar a trobar al museu, que per cert hem vist que en tenen més de 100 varietats. És possible, això? Sí, però això no té cap mèrit. Vull dir, si saps fer una confitura o una marmelada, les marmelades són els cítrics, les confitures són totes les altres coses i després encara pots fer una gelea. I mentre tu tinguis un triangle que faci sucre, pectina i sucre, aquí al mig hi pots posar el que vulguis. Pots fer de bolets, d'herbes aromàtiques, de fruita, de verdura, o sigui que això anem fent i això és el més divertit de tot, la veritat. Parlant també d'aquestes varietats, també ens consta que ha recuperat verdures i fruites que havien quedat antigues o oblidades. Sí, oblidades. Hi ha fruites que són oblidades bàsicament perquè no són comercials, perquè són petites, són lletges, la gent compra la fruita com si comprés unes sabates i no és això. I llavors hi ha les nyàmeres, que és una mena de patata que és boníssima amb un gust de carxofa, les cerves, que és fins que no cauen a terra i són molt lletges, però que són unes fruites molt petites, i després encara tenim, no sé, em sembla que tenim el gínjol, que crec que a València encara en mengen quan van als toros, però que són fruites molt bones, passen molt difícils d'elaborar, molt entretingudes i la gent no està per perdre el temps, però mentre fas això penses en altres coses i t'ho passes molt bé. O sigui que... El món culinari ha avançat moltíssim els darrers anys, parant amb la cuina i barrejant molts diferents sabors. I entre altres l'he tocat el pas de la confitura i la marmelada, que fins ara, fins fa pocs anys, enteníem que era un bon combinat per esmorzar o per berenar i ara forma part d'un... Jo crec que això ho vaig dir en uns cursos que vaig fer amb el Ferran Adrià, va dir que avui que és el que ha obert la porta en la gastronomia actual de tot el món i és el que li hem d'agrair, que tot és possible en la gastronomia, que no vol dir que tot sigui bo.
O sigui, llavors això ens ha donat a nosaltres la possibilitat de fer confitures per menjar amb formatges i amb carn i amb peix i amb moltes coses. A Girona Excel·lent li ha atorgat un premi a un dels seus productes molt especials, veritat? De què es tracta? Es tracta d'una confitura, d'un tomàquet confitat amb un formatge especial que fan al Mas Mercè d'ovella i amb flor d'orenga. I sí, és una mica especial, però vam trobar-ho, vam fer proves i ens va agradar i he tingut sort. I ens han donat un premi que ningú és profeta al seu país, ens han donat molts premis a Anglaterra i que no ens havien donat mai cap, o sigui que ens va fer molta il·lusió. Sí. I tant que sí. Per cert, moltes persones que es vulguin apropar al museu, és possible? Està obert a poder-lo visitar? Sí, està obert, l'entrada és gratuïta, poden visitar-lo i poden inclús provar unes confitures que sempre posem allà perquè ho facin i poden comprar pots, no és cap obligació, o sigui, i poden mirar tot el que hi ha i aprendre el que sabem. Georgina Regàs, doncs moltíssimes gràcies per al seu temps i per haver-nos explicat més àmpliament tota aquesta història que ha sigut passió des del primer dia en què un llimoner la va trobar a vostè i vostè va fer-ne ús de poder ensenyar avui a nosaltres. Si no es treballa amb passió, és molt avorrida la vida. Ens quedem amb aquesta frase. Moltíssimes gràcies, Georgina. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Gràcies. Seguim. I no podríem deixar Begur sense comentar una de les begudes típiques de la festa dels indians, com hem comentat al llarg del programa, i en aquest cas uns bons mojitos i un bon ron, perquè tot tingui un molt bon sabor. Arribem a la recta final del programa de País en Ruta, i en aquest cas acompanyats amb molt bona música del grup que ens acompanya avui, que són l'Albert, en Víctor, en Tete, l'Arnau i en Guillem. Ells són els Bipolar. Nois, benvinguts. Hola, molt bona. Merci per venir a la Cala de Sa Tuna per presentar el vostre darrer i últim disc, que en aquest cas és el Fènix. I escolta, rock, pop, estat pur, no? Sí, nosaltres som un grup en el que es caracteritzem per al pop rock. Sí que és cert que fem música molt variada, no? Però intentem que sigui una mica amb un aire internacional, però en la nostra llengua, en el català. Escoltant el disc abans de començar el programa hem dit dona bon rotllo, donen ganes de córrer, saltar, de passar-ho bé, viure l'estiu, no? Sí, nosaltres, de fet, som una mica així, no? Llavors intentem transmetre tal com som, no? En les nostres cançons, en les nostres lletres, i això és el que transmetem també en els directes, no? Alegria, bon rotllo, tot el que sigui energia, doncs nosaltres intentem explotar-ho. D'aquest disc que avui presenteu, que es diu Fènix, les cançons les composeu vosaltres totes? Sí, nosaltres som els que ens fem les cançons, ens fem les lletres, a poc treballades. Sí que és cert que hem comptat amb aquest disc amb la col·laboració de ni més ni menys que de 4 productors, un pòquer, però de totes maneres sí que és cert que nosaltres fem les nostres cançons i després amb els productors les anem treballant. Concerts, on ens podem trobar? Doncs ens podem trobar a la Festa Major de Lleida, el 12 de maig, després el 31 d'abril estem a Tarragona, què més? Després també anem a Olot, també estem. I xarxes socials. I xarxes socials, que des d'aquí a seguir la gent que ens vulgui seguir, no? Ens poden trobar amb el Bipolar_oficial, tant a Facebook, a Twitter, a Instagram, així que esteu benvinguts. Doncs fantàstic, avui ens presenteu una de les cançons que diu Mai diguis mai, no? Sí, efectivament, presentem una cançó que parla una mica de la superació des del punt de vista que veus una persona que no està bé, no? Intentem donar-li aquells ànims, aquella energia que necessita, no? I d'això parla una mica. Mai diguis mai, no? No hi ha fronteres, sempre pots arribar a fer tot allò que et proposes sempre amb constància i amb ganes. Doncs amb aquesta vitalitat, serenor, tranquil·litat que ens acompanya al mar, però a més amb la força que ho fan Bipolar. Nois, gràcies. Nosaltres ens acomiadem. La setmana que ve on serem? Doncs encara no ho sabem. Que tinguem un molt bon País en Ruta per tothom. Adéu-siau. 3, 2, 1... Oh, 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 oh. Se t'enfonsa el món, no veus la sortida, s'escapa tota la il·lusió i ja no saps ni com fer possible que cada somni no t'abandoni. Qui va ser el que et va dir que seria fàcil el camí? Tot arriba si creus en tu. Per això et dic vine al meu costat. Si no saps on vas, vine, mai és tard per creure en tu. Sé
que vols fer no estaràs sol amb tu. Sents que l'aflicció guanya la partida, camines sense direcció i tens la sensació que no arribes, però en els teus passos i en els meus braços saps que pots comptar amb mi quan la boira enteli els somnis i no els puguis tocar amb els dits i deixis de creure en tu. Per això et dic vine, vine al meu costat, si no saps on vas, vine, vine mai és tard per creure en tu. Sé que vols fer no estaràs sol amb tu. Ja no estàs sol, no. Per això et dic vine, per això et dic vine, vine al meu costat. Per això et dic vine, vine al meu costat, si no saps on vas, vine, vine mai és tard per creure en tu. Sí que vols fer no estaràs sol amb tu. Per això et dic vine, vine al meu costat, si no saps on vas, vine, vine mai és tard per creure en tu. Sé que vols fer no estaràs sol amb tu. Ja no estàs sol, no. Oh, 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 oh. Oh, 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 Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olora les fragàncies que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una sola. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una sola.